Són les 8 del matí, bon dia, som-hi, som al matí de Catalunya Ràdio. Etapa al Barça, plega Josep Maria Bartomeu després de la moció de censura, però també després del burofax a Messi, després del 2-8, després del Barçagate, per parlar només d'aquesta última temporada. Bartomeu tanca de mala manera un mandat de 6 anys i 9 mesos. Durant aquest temps el Barça ha guanyat 4 lligues i una Champions, en total 13 títols. El llegat de Bartomeu també són els 5 entrenadors, els 7 secretaris tècnics i la inestabilitat constant en l'estructura directiva, una directiva trista i acorralada, especialment en aquest tram final, que ha estat una autèntica agonia. S'ha parlat més dels directius, del que passava als despatxos, que no pas dels jugadors i del terreny de joc. El soroll i la fortor han disparat el desencís dels socis i de l'afició d'un Barça que fa temps que no brilla, que li costa somriure, i en necessitem molts de somriures precisament en aquests moments. Sense Bartomeu ni la seva junta, el club queda en mans d'una junta gestora, una mena de govern en funcions, que l'haurà de dur fins a les eleccions. Però com que estem enmig de la pandèmia, la cosa no millora, sinó tot el contrari, veurem si aquesta junta acabarà sent menys provisional del que voldria. El Barça sense president, Catalunya sense president, quin 2020, Són les 8 del matí, ens hi hem posat a les 6 del matí, serem fins a la 1 del migdia. Ens hi acompanyeu?